L'arròs és un ingredient clau de la nostra dieta. L'ecològic té un valor afegit, respecta el procés natural dels arrossars i es conrea sense productes químics. Per això, quan en mengem, fem salut i alhora un favor al medi ambient. Hola, Susana! Hola, Raül! Us sembla bé si vinc de visita? Em sembla perfecte. Els camps estan madurs i estem segant a tot drap, així que ja hauries d'estar aquí. Hola, Susana! Benvingut al Delta de l'Ebre, Raül. Vinc preparat per omplir l'àlbum de fotos. Ja el dus ben carregat de bateria? Al 100%. Vinga, doncs anem. Susana, el Delta de l'Ebre és un dels aiguamolls més importants d'Europa. Vosaltres heu apostat per fer-hi arròs ecològic. Per què? Bé, més aviat és una inquietud molt gran que van tindre el meu pare i el meu germà. A base de la pràctica vam veure que, clar, és un producte de proximitat, a la vegada és un respecte en la natura i en l'entorn, i després un punt molt important també és la nutrició, no? Que és un aliment molt més sa. Susana, quina diferència hi ha entre l'arròs integral i l'arròs blanc? Mira, Raül, aquest arròs que tens a la mà, este d'aquí, és l'arròs en closca. Un cop li lleves la closca, tot l'arròs que hi ha és integral. Després ho portes al molí i per mig de fricció que van rossant entre ells i amb unes pedres es va llevant la pell de fora, es va pelant i es converteix en blanc. Sí, no hi ha dues varietats d'arròs, arròs integral i arròs blanc. Tots són el mateix arròs. Tot és la mateixa varietat, sí. L'arròs del Delta és molt gustós. Té un gran valor nutritiu. És ric en fibra, hidrats de carboni i sals minerals. I com és fàcil de pair, el podem consumir sempre que ens vingui de gust. L'energia que ens aporta aquest cereal és de llarga durada. S'allibera de mica en mica i ens ajuda a mantenir-nos sempre actius. L'arròs no hauria de faltar mai a cap rebost. És un aliment excel·lent i tenim la sort de tenir-lo molt a prop.